soc Rogeli Puig, soc net de Bonaventura Puig, que va ser que va anar a l'Havana, a Cuba concretament, quan era jove, se'n va anar amb la seva mare, ell era fill de Blanes, van anar allà i va comprar un cafè al port de l'Havana, que es deia Cafè La Marina, el va restaurar i en aquella època, encara hi ha gent molt gran que se n'en recorda, que era famós i feien banquets i tenia molta categoria. El meu avi allà es va casar amb una cubana, va tenir almenys un fill, que jo sàpiga, i va haver unes febres, uns tifus o unes febres d'aquestes de l'època, i es va morir la seva senyora i altres fills, i llavors ell va venir cap aquí a Blanes, ja tenia altres negocis allà perquè es dedicava també al comerç, i va fer-se aquesta casa que estem ara, la va dirigir ell personalment, i tots els detalls i totes les coses estan anotades, inclús el cost dels carros de sorra i de ciment i de les aixetes i tot, està anotat en una llibreta manuscrita que guarden a l'arxiu de Blanes, que els vam fer doncs. Llavors, el meu avi d'aquí a Blanes es va casar amb la que és la meva àvia, van tenir 4 fills, un fill i 3 filles. El fill es deia Rogelio, o Rogeli, com jo i com el meu fill, perquè aquest nom allà a Cuba es veu que era bastant freqüent, perquè aquí de Rogelius, com no sigui a Galícia, no n'hi ha. Aleshores, el meu avi va seguint des d'aquí a Blanes fent viatges a Cuba per controlar els negocis, tenia un administrador allà, a l'Havana, encara molt entre cometes, tenim 3 cases de pisos que no sabem si existeixen o no. A través del Ministeri d'Assumptes Exteriors anem fent tots els papers, tenim les escritures, tenim tota la documentació, i llavors quan el meu avi es va morir, que va coincidir a l'època de la guerra, la meva àvia rebia de l'administrador aquest les rentes, i vivia de renta. I llavors la meva àvia es va morir als 86 anys, d'això en fa 40, i després aquí hi hem viscut els meus pares, després la meva mare, amb nosaltres, i nosaltres el anant-se casant, i al final ja vivia la meva mare sola, mantenint el patrimoni i la mansió, que és molt gran i no és fàcil. El Cafè de la Marina es veu que es coneixia tots els redadors de l'Havana, i tota la gent que havia passat per l'Havana coneixia i parlaven molt i molt bé. Perquè era cafè i em sembla que també tenia habitacions, però bàsicament era restaurant, cafè-restaurant. I allà hi feien convits i casaments i batejos i cerimònies de celebració dels que es fessin a l'Àfrica. El meu avi també, quan se n'enterava que arribava un barco procedent d'Espanya, de Barcelona, i que hi anava algú de Blanes, o si no, hi anava igualment, anava al port, allà al morro de l'Havana, a veure si hi havia algun conegut o algú de Blanes, i llavors se l'emportava, perquè normalment la gent anava amb l'oposat i un mocador de fer farcells, amb 4 coses, molt poques. Llavors els tenien allà, els buscava feina i els mantenia